Bona tarda, són les 7. Comencem programa i acabem setmana al torn de tarda. Avui passarem per Berga, passarem per Manresa, passarem per Igualada i passarem per Manlleu. A què fer? Doncs, per exemple, en el cas de Manlleu, serem els cursos de teatre que porta a terme cada setmana el Teatre Centre. I, per altra banda, parlarem amb un altre grup de teatre, en aquest cas a Berga, amb la Farsa, perquè estan preparant el concurs de Garrofes. Això serà a la segona meitat del programa, però abans desplegarem les pantalles del torn de tarda per saber per on comencem. I començarem precisament per la Laia, que és la primera que hem vist. També tenim en Quim a punt. Ara el saludem. Comencem saludant a la Laia, que ha anat a veure unes noves instal·lacions esportives. Bona tarda. Bona tarda, Guillem. Des de la comarca de l'Anoia, doncs, si a principis de temporada, al setembre, des d'Osona, ens parlàveu de noves instal·lacions esportives sostenibles des de Prats de Lluçanès, avui ho farem des de la comarca de l'Anoia. Som a l'escola Institució Igualada, que ha estrenat aquest curs escolar. Aquestes instal·lacions que veus aquí al meu darrere, 100% sostenibles i orgàniques. I no només en gaudeixen els infants, sinó també el futbol base de l'Igualada. De seguida us en donem més detalls. Abans, però, anem fins a la comarca del Bages. Quim Roura, molt bona tarda. Què ens explicareu avui des del Bages? Bona tarda, Laia. Doncs us explicarem que el grup sardanista Dintre el Bosc, un grup sardanista d'aquí de la capital del Bages, està fent els últims assajos perquè el diumenge, el dissabte que ve, no aquest, el que ve, es disputen a Catalunya el concurs, el campionat de punts lliures a Catalunya en el marc de la capitalitat de la sardana de Manresa 2024. Per tant, amb tots aquests continguts, quan passen pocs minuts de les 7 de la tarda, comencem el torn de tarda, l'últim de la setmana. Bé, doncs començarem el torn de tarda de tornant cap a Igualada, l'escola institució Igualada, que ha estrenat aquestes instal·lacions esportives sostenibles on també s'hi fan entrenaments del club de futbol de la capital anoienca. Per tant, Laia, explica'ns com són aquestes instal·lacions. Bona tarda de nou, Guillem. Doncs, com dèiem, són unes instal·lacions sostenibles, 100% sostenibles, que han estrenat aquest curs fa un parell de mesos, que estan en funcionament, i qui ens en pot parlar és el director de l'Escola Institució Igualada, Joan. Bona tarda. Bona tarda. Què tenen aquestes instal·lacions que les fan 100% sostenibles? Doncs mira, bàsicament, jo crec que és el tema de que ens hem adaptat a normativa 2030, que ja sabeu que retiren el cautxú dels camps de futbol. Aquest camp de futbol ja no porta cautxú, porta blat de moro, i d'aquesta manera doncs, ens hem avançat una mica per tal de que quan arribi la normativa nova aquestes instal·lacions ja estan en normativa corresponent. De fet, veu acabar el curs passat amb obres i aquest curs 2024-2025 els alumnes ja poden gaudir d'aquestes instal·lacions. Efectivament, ens va saber una mica de greu al final de curs robar-los mig pati, perquè els hi vam robar la meitat del pati. Però bueno, quan els hi vam anunciar el que vendria després, ho van assumir bé, i quan van arribar al setembre ja van veure que el camp de futbol era una realitat a punt d'estrenar-se, va trigar una miqueta, ho han gaudit i ho estan gaudint moltíssim, gràcies a Déu. De fet, ara mateix tenim aquí al costat el camp de futbol 11, que es divideix també en dos camps de futbol 7, però en tenim un altre també de camp que també compleix amb aquesta normativa, les vostres instal·lacions. Efectivament, a l'espai Montclar, que està a baix del carrer, hem construït un camp de futbol 7 amb dos travessers de futbol 5, amb la qual tot l'alumnat de l'escola pot disfrutar de l'esport i passar uns patis fantàstics. I dius, i realment ha tingut molt bona acollida perquè corren per anar al pati. Ja corrien, però ara corren més. De fet, Joana, aquesta setmana fa dos mesos que veu estrenar aquestes instal·lacions, que els alumnes ja en gaudeixen. Com va ser aquell primer dia de tornar a l'escola i veure les instal·lacions acabades? Què us van dir els alumnes? Bueno, aquell dia va ser com l'endemà de la nit de Reis. Vull dir, les cares de la canalla ho deien tot. O sigui, estaven emocionats. Han estrenat un pati, un superpati, sens dubte, i els nens estan, i les nenes estan contentíssims. I bueno, el que dèiem, que gràcies a Déu poden disfrutar del futbol, tant els nens com les nenes, i
a l'haver-hi tantes pistes disponibles, també doncs, permet que totes les classes puguin gaudir i puguin disfrutar. I no només el vostre alumnat en pot gaudir, perquè de fet ara són les 7 de la tarda, per tant no hi ha classe, sinó que aquí estem veient són els jugadors i les jugadores del base del Club Futbol Igualada, que des d'aquestes setmanes també comparteixen aquestes instal·lacions. Com ha anat aquesta col·laboració amb l'entitat esportiva? Ha anat de fàbula. Vull dir, des del primer moment, quan nosaltres ja estàvem amb això en marxa, els hi vam proposar, perquè ens vam enterar que tenien que anar a entrenar molt lluny, i els hi vam oferir la possibilitat de que, si volien, podien fer servir aquestes instal·lacions a partir de les 5 de la tarda, que és quan l'escola ja tanca la seva activitat docent. I la veritat és que, per lo que m'arriba, crec que estan contents, perquè se'ls ha simplificat molt els desplaçaments, ho tenen a la vora de casa, pràcticament, i la instal·lació, com heu pogut veure, crec que és una instal·lació espectacular. És una manera de fer sinergies i de fer ciutat a aquesta entesa que teniu amb el Club Futbol Igualada, de poder compartir instal·lacions. Efectivament, o sigui, el que ens interessa sobretot és això, o sigui, obrir l'escola a tota la Catalunya central, començant lògicament per Igualada, que és la població més gran que tenim al costat, però són unes instal·lacions que s'han concebut amb idea de que tothom qui vulgui fer pràctica de l'esport i necessiti unes instal·lacions, si vol contactar amb nosaltres, doncs podem arribar a una entesa per tal de que aquests equips de futbol que necessiten un espai puguin tenir-lo a disposició. De fet, hem d'explicar que centenars d'infants i joves passen per aquestes instal·lacions a les tardes, famílies que fins al moment s'havien de desplaçar fins a la Torre de Claramunt, a la comarca, però d'aquesta manera s'estalvien desplaçaments a les famílies. Efectivament, jo crec que moltes famílies, els dies previs i els dies inicials dels entrenaments, el comentari que senties de molts pares era aquest, diu, aquest any és més còmode, vull dir, perquè la Torre de Claramunt i totes aquestes poblacions, que són maquíssimes, però clar, t'has de desplaçar i són uns minuts de carretera i aquí no deixes d'estar a Igualada mateix, vull dir que en 5 minutets ja arriben aquí. I gaudeixen d'unes instal·lacions esportives que, com dèiem a l'inici d'aquesta connexió, són pioneres al territori perquè ja compleixen amb aquesta normativa que haurà d'estar vigent el 2030. Efectivament, o sigui, jo crec que és un orgull per nosaltres, perquè també no oblidem que som un col·legi. Vull dir, també és una manera de fer pedagogia amb els nostres alumnes, de veure que s'ha de tenir cura de la sostenibilitat, de la cura de la salut del planeta, i el fet d'haver-los explicat que ja no hi ha cautxú, sinó que hi ha blat de moro, per tal d'evitar doncs, aquests residus que van contra la natura, vull dir, nosaltres els hem pogut evitar. Ho heu treballat a les aules durant aquest procés, a final del curs passat? Sí, o sigui, els hi hem anat explicant a la canalla que dius, bueno, que canviava una mica el paradigma de lo que estan acostumats a veure quan van en camp de futbol de gespa artificial, perquè dius, clar, no veureu boletes negres, veureu una altra cosa, dius... Clar, quan ho han vist, pues els hi ha ajudat una mica també amb l'exemple, pues veure que efectivament s'ha de cuidar el planeta i hem d'estar al capdavant. S'ha de cuidar el planeta amb aquest missatge que veiem. Gràcies, Joan, per obrir-nos les portes del vostre camp de futbol nou d'aquest curs, que en gaudiu molt. I, Guillem, ja ho veus, camp de futbol que s'adapte a la normativa europea 2030, un camp 100% sostenible i que el Club Futbol Igualada, la base del Club Futbol Igualada, ja n'està gaudint a les tardes amb aquests entrenaments. Doncs gràcies, Laia. Una tipologia de camp amb uns materials que anirem veient com en altres llocs, mica en mica també aniran seguint l'exemple per seguir de fer la normativa. Gràcies, Laia. Bon cap de setmana. Ens retrobem dilluns a veure què ens planteges de la comarca de l'Anoia. Que vagi bé. I canviem de pantalla, ens anem cap al Bages, tenim en Quim també a punt, ens ho explicava també com a l'inici del programa, veiem que estan ballant sardanes a darrere. Manresa és la capital de la sardana del 2024. Dissabte que ve, demano el dia 23, s'hi celebra aquest campionat de Catalunya de punts lliures, i en Quim ha anat amb aquest assaig del grup sardanista Dintre el Bosc, que s'està preparant, entenc, Quim, bona tarda, per aquesta jornada, oi? Exacte, ells són la Colla de Grans i estan assajant avui divendres, quan falta encara una setmana per aquest campionat de punts lliures de Catalunya, que, com deies, se celebra en el marc de Manresa com a capital de la Sardana 2024. Ens acompanya la Laura Sala. Molt bona tarda, Laura. Molt bona tarda. Tu ets organitzadora i també balladora de sardanes. Com teniu els preparatius per aquests punts lliures d'aquí una setmana?
Bé, els preparatius ja quasi bé està tot a punt, amb molta tranquil·litat els hem tingut de fer i així tot funcionarà bé, però bueno, hi ha les últimes coses que sempre surten, no? Però fins la setmana que ve no ho podem acabar de fer. Laura, pels que no siguem gaire entesos de les sardanes, què són els punts lliures? Explica'ns-ho. Els punts lliures és una modalitat de competició, vale? Que és on aquestes coses el que fan és que donen una sardana i una coreògrafa el que fa és coreografiar aquesta sardana. És a dir, és una coreografia però amb passos de sardana. Sí, hi poden haver-hi passos o no. És una coreografia estirant. Sempre quan el que és important és que la rotllana estigui nua ficada. Aquesta serà, és a dir, el que estem veient ara, aquests balls, és una de les propostes que es veurà al Congost la setmana que ve, però quantes colles durà? Perquè això és d'arreu de Catalunya. Això és tot Catalunya, és el campionat mundial. Això és la Champions de les sardanes. Això és la Champions de les sardanes, directament. I hi haurà les colles doncs, de 26 colles, directament. N'hi haurà, doncs, estem parlant de 4 de veteranes, de 3 alevines, 8 infantils, 4 de juvenils i 8 de grans. I tot això ho coordineu des de Manresa com a capital de la sardana. Correcte, totalment. Es coordina des d'aquí. És un dels actes que, com a capital de la sardana, es fan i es munten directament. És a dir, això ho fa cada any una ciutat diferent, la que ostenta la capitalitat. Correcte, directament. Com a grup sardanista dintre del bosc, quantes colles aniran a la competició? Dues, aquest any dues. Estrenem que els petits, els barrufets de dintre del bosc, fan el ball. I això, Laura, és important, perquè si no, és a dir, això és un seguro de que les generacions més petites també ballen sardanes. Exacte, és molt important això. I sí, estem molt contents, a més són una canalla que tenen moltes ganes de fer-ho i això és el que ens valora molt. Ho dèiem, ells són el grup de grans. El que farem ara és parlar amb alguns d'ells, a veure... Anem cap aquí. A veure, bona tarda, com et dius? T'enganxo a tu. Alba, què tal? Com estàs? Bé. Estàs aquí ballant els punts... Què balles? Explica'ns-ho. Bueno, és una sardana que bueno, té aquests els punts moderns, però es modifica una miqueta en punts més moderns d'ara. No sé si fa molts dies que esteu assajant per aquesta competició del dia i del dissabte que ve. Sí, bastant, la veritat. Hem fet intensius a dies sencers. Estem bastant esforçant aquí. Alba, què t'agrada de les sardanes? Què t'ha portat a tu a ballar sardanes? La veritat, la família que es forma. La veritat, coneixes a molta gent de moltes colles que al final es fan molt amics amb tu. Molt bé. A veure, anem cap allà, cap aquí. A veure, agafarem un noi. Molt bona tarda, com et dius? Hola, Pere. Pere, a veure, què fas aquí, tu ballant sardanes? Per què t'agraden les sardanes? A mi m'agraden perquè és la dansa tradicional catalana. Jo fa poquet que em ballo, fa 6 mesets. Com van els preparatius? Com teniu la coreografia? Falta encara... una setmana perquè estigui sí. Assegurada o com ho teniu, això? Sí, no, la coreografia la tenim ja tota marcada. El que ens queda és polir cosetes com els braços, que és també ens costa, o mirar els caps cap un costat o cap a l'altre. Jo fa poquet que ballo sardanes, però què té diferent aquest tipus de coreografia que esteu fent amb les sardanes tradicionals? Sí, bueno, les sardanes tradicionals són les ballades de 7 tirades, que són els passos curts i els llargs, que bueno, són com els que tothom coneix tradicionalment. I aquests de diferència és que pots fer qualsevol pas. Mentre estiguis unit així igual a la sardana, l'únic que canvia és el tipus de ball que fas amb els peus, no? Que pots fer moltes altres coses. Però no sé quines són les expectatives de cara al gran campionat de punts lliures de la setmana vinent. Guanyareu, no guanyareu? Quines són les expectatives que teniu vosaltres com a grup sardanista dintre del bosc? Sí, home, seria superguai poder guanyar, perquè a més és aquí Manresa, vull dir que és com juguem a casa. Per tant, si poguéssim guanyar seria super. Però anem a passar-nos-ho bé. Vull dir, el nostre objectiu és passar-nos-ho bé, que ens surti bé la coreo i fer el millor que puguem. Doncs molts èxits, molta sort. La setmana que ve, doncs, Guillem, ja ho veieu, eh? Aquests joves que estan assajant avui divendres, quan falta una setmana, ja veus que ho fan prou bé, jo no en sabria, perquè no sé ballar sardanes, per tant, segurament el dissabte que ve hauré de mirar la tele, perquè a la xarxa de televisions locals i també a la xarxa Més, doncs es pot veure en directe aquest campionat de punts lliures aquí, a la capital del Bages, Guillem. Doncs estarem al cas i aquí, mira, tens una setmana per si més no, agafar unes nocions bàsiques, si més no, per entendre més bé el que puguis veure a través de la xarxa. Bon cap de setmana. Fins dilluns. I ens anem a parlar d'un altre concurs, en aquest cas, que es fa a la capital del Berguedà, a Berga. El 46è concurs de Garrofa Ciutat de Berga i l'agrupació teatral La Farsa n'ha publicat les bases i el que volem saber és, Eric, en què consisteix
aquest concurs? Per als qui no ho sàpiguen, després de tantes edicions, evidentment. Bueno... Bona tarda, Guillem. És una molt bona pregunta. Tu no ho saps, què són les garrofes? Jo em sembla que no. Per això t'ho demanava, de fet. Estaven cobrint la pregunta. Va, això és que no has anat gaire als Pastorets de Sant Quirze de Besora, aquest any hi hauràs d'anar, que estan d'aniversari, a més a més. Anem a explicar què són les garrofes i per això ens acompanya l'Anna Emília Puig, ella és membre de l'agrupació teatral La Farsa. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. Comencem amb la pregunta que la gent des de casa es pot estar fent, no? Algú que ens estigui mirant des del Bages, des del Solsonès. Què és una garrofa? Què són les garrofes dels Pastorets de Berga? Doncs les garrofes són quartetes de quatre versos, evidentment, que són el que explica o el que recita el garrofa quan torna de l'infern. És a dir, el garrofa és el pastor, doncs, entre entremaliat i protagonista dels Pastorets del Pitarra. A ell hi ha un moment, doncs, que en una escena se l'emporten a l'infern i el retorn d'aquest personatge a la Terra és a través, doncs, d'un olla, i quan surt d'allà, els pastors, com que ell ja és una mica mentider durant tot el muntatge, doncs no se'l volen creure, i ell, una de les llicències que es va posar Pitarra, doncs, en aquest text era aquesta part d'aquestes garrofes, que per tant era una llicència que s'havia posat, doncs, per introduir l'actualitat del moment a dins d'un espectacle, doncs, amb un text determinat. Per tant, les garrofes, doncs, és un determinat moment que llegeix, doncs, aquestes 44 estrofes, aquestes quartetes que expliquen, doncs, l'actualitat del moment, la política i de més, i que, per tant, doncs, posen el punt d'actualitat en els Pastorets de cada any. Tot amb un punt d'ironia i que aconsegueixi fer despertar les rialles al públic. Això deu ser el més complicat. Exacte, doncs aquestes garrofes que, com ja hem dit, són expresses, doncs, per cada any, són unes garrofes que tenen un punt d'ironia, un punt de crítica, un punt d'actualitat local, però també, doncs, de nivell de país, de nivell de món, i que, per tant, el que fan és, a través de la crítica, provocar la rialla, doncs, dels espectadors que hi ha a la platea d'aquella funció. El termini per presentar-les és obert. De fet, hi haurà temps fins a principis de desembre. Com ho ha de fer aquell que s'hi vulgui presentar? Doncs l'agrupació teatral La Farsa, aquest és el 46è certamen, és la 46a vegada que posa aquest concurs en marxa, i per anar fent la vida fàcil a la gent i anar-la modernitzant als temps actuals, doncs l'únic que ha de fer qui vulgui participar és enviar un correu electrònic a lafarsaberga@gmail.com amb l'arxiu d'aquestes garrofes que vulgui presentar. No té per què presentar aquests 44 versos, sinó que també, amb ànim també de que la gent s'atreveixi, de que vulgui jugar, pot arribar a presentar, doncs, el número d'estrofes, el número de garrofes que li hagin sortit, i no obligatòriament aquestes 44. Les envia, doncs, per correu electrònic amb el lema en l'arxiu i el nom i lema en el cos del correu electrònic, i a jugar. Hi ha temps fins, com bé has dit, el 9 de desembre, i l'acte, doncs, de veredicte i lectura i una mica de celebració d'aquest concurs és el diumenge 14 de desembre al Teatre Municipal de Berga. I aquest any els guanyadors tindran premi en metàl·lic. Sí, també una mica amb l'afany aquest de poder, doncs, incentivar. Aquest any l'agrupació teatral La Farsa, doncs, ha obert una mica la jarreta del Vell i la Vella dels Pastorets, i el que hem fet és introduir una dotació econòmica pels tres primers premis. El primer premi, doncs, serà guardonat amb 250 euros, el segon amb 150 i el tercer amb 50, de manera, doncs, que hi ha 450 euros en joc per qui faci els millors jocs de garrofes d'enguany. Ens has fet un esfet? Jo no en sé fer, però sí que animo a tothom, perquè casualment, doncs, soc un de les persones que té el privilegi aquest any de fer de garrofa dels Pastorets de Berga, i per tant no en sé fer, però amb moltes ganes de recitar tots aquests jocs que la gent hagi presentat en aquest concurs. Doncs vinga, ja ho sabeu, tothom atent, feu disparar la imaginació i escriure aquestes garrofes. No han de ser les 44, per tant l'entitat també ho posa fàcil a tots aquells que vulguin presentar-se al concurs. Tocarà rumiar quins són els temes d'actualitat o els fets més importants que han passat en aquest 2024 a la comarca o també a nivell nacional, i posar-los en un paper per concursar. Anna, moltíssimes gràcies, que hi hagi molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. I acabarem amb una garrofa, de fet, a Guillem Rico, que ha publicat l'entitat en el moment, doncs, que va publicar les bases d'aquest concurs, que diu: els Pastorets són aquí i la farsa passen coses. Per això us venim a dir que torna el concurs de garrofes. Aquesta n'és una.
Perfecte, Eric. Doncs aquestes garrofes que a la versió de Folch i Torres en diem corrandes. Vindria a ser això, entenc. Res, anirem parlant també dels pastorets ara aquests dies que s'acosta Nadal, tant dels de Berga com els de Sant Quirze de Besora, amb aquest aniversari que, de fet, aquest octubre ja van fer una exposició per començar a celebrar aquesta efemèride. Bon cap de setmana, Eric. Ens retrobem dilluns. I nosaltres continuem el programa perquè encara no s'ha acabat. Ja estem amb el cap de setmana al cap, però en Sánchez encara té feina. Avui acabarem el nostre recorregut a Manlleu, en aquest cas en un altre espai teatral del centre de Manlleu, concretament a l'espai Rossinyol, on hi ha el grup del Teatre Centre, que avui és divendres, i avui hi ha activitat, no formativa, en aquest cas. Bona tarda. Hola, Guillem, bona tarda. Sí, avui hi ha activitat, a més. Avui ens ho han fet molt bé, perquè els dos grups de l'etapa juvenil d'aquí del Teatre Centre s'han ajuntat aquí a la sala principal de l'Espai Rossinyol de Manlleu per poder donar la millor imatge possible, evidentment. Són el grup d'en Xevi i d'en Dubrin, que ara estan fent una activitat curiosa que jo no havia vist mai. No sóc home de teatre, tu, Guillem, diria que sí. Per tant, mira. Xevi, va, et robem un minut. Xevi, què estan fent? Bueno, hem ajuntat els dos grups que tenim de juvenils i ara estem fent un treball així de cos, diguéssim, i d'escolta i d'ajuda, allò sense pactar. S'han d'inventar una sèrie d'estàtues aquí en 5 segons i fer-los jugar una mica abans de començar el taller. Es posa bé el teatre el divendres a la tarda? Sí, jo crec que sí. Sí, a vegades, home, a ple hivern sortir a les 9 del vespre costa una mica, saps? És millor l'estiu. Però la veritat és que és una bona manera d'acabar la setmana. Sí, sí. Els joves s'ho passen bé, com és el grup, com és treballar amb ells i fomentar-los a fer aquestes pràctiques, aquest art, Xevi? No, els joves ens ho passem bé, els joves. Sí, sí. Bueno, jo sempre ho defenso, clar, jo sempre he fet teatre i per tant ho defenso un pilot, perquè en aquest sentit treballes moltes coses, no? No només és el treball corporal, sinó que també emocional. Estan en una edat, a més, que surten molts temes i moltes coses, inclús a l'hora de treballar una obra, doncs també m'agrada demanar-los de què tenen ganes de parlar i què tenen ganes de pujar dalt d'un escenari, no? Perquè estan en una edat complicadeta, però també molt xula i molt maca. Perquè, de fet, amb el teu grup esteu preparant això, una obra que s'estrenarà cap al març obrint, una obra sí, que ja havies escrit i que em sembla que té un títol que té relació amb la tele i no t'ho he dit abans. Com es diu l'obra? 180 graus. 180 graus. De què va l'obra? Bueno, l'obra és això. Jo normalment, quan l'escric jo, intento fer coses que els hi toquin de prop i que, a més, tinguin molt a veure amb ells. Llavors, és una obra que vaig escriure fa uns anys amb un grup que teníem a l'Escorial de Vic, que són un grup de joves que tenen un local, com hem tingut tots quan érem joves, o molts quan érem joves, tenen un local i es reuneixen allà. I llavors, per una cosa externa, que no sabem ben bé què és, la cosa se'ls complica. En qüestió d'un any, amb el pas d'un any, passen de tenir una vida bé, com tenim la majoria aquí, a realment viure, sobreentén que és algun conflicte bèl·lic, alguna cosa, però en cap moment entrem a parlar del conflicte, sinó a parlar de les relacions entre ells i de com se'ls espatlla la vida en qüestió d'un any. Doncs, Xavi, et deixem dirigir. Va. A veure, aquí teníem per aquí la Clàudia i la Iris, si no vaig mal entès. Clàudia, què tal? Bona tarda. Bona tarda a tothom. Què esteu fent ara mateix aquí? Ara mateix estem fent una activitat, la qual ens diuen un títol i en uns mínims segons hem de fer una figura sobre el títol. És complicat o no? Això suposo que amb el pas de les classes, de les sessions, ja fa temps suposo que fas teatre, doncs es va integrant, no? Al principi era complicat, però vaig coneixent els companys i ja se fa molt fàcil. Quants anys fa que fas teatre o has començat aquest any, tu, Clàudia? No, faig des dels 6 anys teatre, aquest any serà el 8è any, si no m'equivoco. I què és el que més t'agrada? M'agrada molt venir els divendres i compartir una estona amb els meus amics. I tu, Iris, al teu cas, quan vas començar? Fa 4 anys, a primer d'ESO, també amb en Xevi, i bueno, des de llavors m'ha agradat molt i he seguit fent-ho cada any. Has anat sempre amb el grup d'en Xevi o has anat amb el d'en Dubrin també? O... Sempre he anat amb el grup d'en Xevi. I com és en Xevi com a professor? Va, tirem-li quatre floretes, va. No, per mi és molt bon professor perquè, bueno, ha despertat per mi aquest amor amb el teatre i sempre fa les classes lúdiques i, bueno, trobo que les obres que fa també intenta connectar amb nosaltres i el que ens agrada i també això és d'agrair. Tens personatge per l'obra, per els 180 graus? Sí, sí. Quin és, va, secret, vinga, o no, no ho sé. No es pot dir, no? No es pot dir... Sí, potser no cal dir el nom, però què fa o amb què es troba? Soc com la mama del grup d'amics.
qui vulgui veure l'Iris i la Clàudia i tot aquest grup de gent, doncs el mes de març o abril que pugui venir. Gràcies, noies, us deixem continuar. De fet, no és l'únic grup el que està assajant avui aquí, el que formen aquests tallers. Irene, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Grup juvenil, però també teniu grup de nens, grup de més adults. Què té el teatre que tira tant entre la gent? Jo crec que és les relacions també entre ells, és un moment de creació, de joc, vull dir que tot això enganxa molt al teatre. Tenim sessions d'això avui divendres, però també altres dies, oi? Tenim infantil els dissabtes al matí i llavors tenim també adults el dijous al vespre. I el teatre per això no és només representar i fer tallers com aquest, sinó també altres activitats vinculades amb aquesta pràctica, no?, que feu al llarg de l'any des del Teatre Centre. Exacte, des del Teatre Centre és una branca que apostem molt, el que és la formació, i sobretot intentem que siguin cursos anuals per infantils, joves i adults, però també intentem que hi hagin altres activitats, com per exemple la setmana que ve hi ha un taller de clown, i al gener començarem un curs per escriure teatre, per fer dramatúrgia, obert a tothom qui tingui ganes d'escriure. No sé si recomanaries aquest curs amb el presentador del Torn de Tarda, amb en Guillem Rico, que ell és més home d'escenari, però potser li falta aquesta vessant d'escriure teatre. No sé què li recomanaries, Irene. Guillem, ja pots venir a provar d'escriure teatre, que segur que ho fas molt bé. M'has xivat que la setmana que ve obriu inscripcions o d'aquí poc obriu, no? D'aquí poc obrirem inscripcions, sí. Doncs va, ja li guardem plaça. Gràcies, Irene. Gràcies a tu. Guillem Rico, doncs ja ho veus, jo no m'atreveixo a fer figures perquè la meva elasticitat i flexibilitat és molt, molt justa, val? Però potser ens podem trobar al curs d'escriptura de teatre. Mira, estem acostumats a escriure, però a escriure altres coses. Jo ja et guardo plaça i si vols venir a veure l'obra que dèiem, la dels 180 graus, març o abril, aquí al teatre. Ens haurem de passar a l'escriptura més creativa, no? Perquè nosaltres el que fem són notícies al cap i a la fi, i potser això de que haguem de partir d'un full en blanc sense tenir alguna informació prèvia és més complicat, segurament. Molt bé, doncs res, bon cap de setmana, Sánchez, ens retrobem dilluns, que vagi bé, i ves això, intenta incorporar-te amb alguna figura d'aquestes. Nosaltres arribem al final del Torn de Tarda d'aquest divendres, acabem setmana, tornarem dilluns amb més propostes, per exemple, serem a l'Escola Salaric de Vic, que fa 50 anys, parlarem d'un llibre de pensaments d'un autor, bé, amb diverses propostes que ara no tenim temps de dir-vos perquè ens anem de cap de setmana. Per tant, fins dilluns, que vagi bé.